La volta al món a peu, dia 112. Avui sí, avui és ben d'hora, a les 6:20. Dissabte, 21 de març, primer dia íntegre de primavera. Ens llevem i intentem anar a un bar i creuar la frontera a Grècia aviat. Les 7 del matí, 1 quilòmetre caminat. Ja tenim allà al fons la frontera. Hem d'encarar-la ja en aquesta carretera, després així. Poc s'ha parlat de lo bé que estan les carreteres a Albània, no? Just ara no tant, però normalment sempre tenen un voral molt ample, la cuneta i la berma. La berma és la part aquesta de terra que hi ha al costat. Diuen que els albanesos condueixen molt malament. Jo he de dir que no n'hi ha per tant, No, m'ha semblat un estereotip que no... En el meu cas no he vist tanta... He vist avançaments així molt ràpids i alguns cotxes corrent molt, però no tan exagerat com m'imaginava. Bueno, a veure si a la gasolinera d'aquí hi ha algun bar o així on pugui connectar-me al wifi i pujar el vídeo. Cafè fet, bateria carregada i darrere meu no la puc gravar així a sac. Hi ha la frontera d'Albània i després hi ha l'entrada a Grècia. Llavors sortirem al DNI, perquè vaig entrar amb el DNI, i entraré a Grècia també amb el DNI, perquè entrem un altre cop a l'espai Schengen, a la Unió Europea. Per cert, també quan passi la frontera passaran de ser les 8:30, que és ara, a les 9:30. Coses de les fronteres. Vinga, som-hi. Frontera passada sense més problemes, o bueno, sí, alguna mica de problema, que és que a la sortida d'Albània m'han inspeccionat la motxilla. Bueno, m'han dit, quants dies portes a Albània? A veure, obre la motxilla. Han fet com que miraven una mica, tampoc han mirat gaire, i llavors m'han deixat continuar. Després hi ha hagut un passadís amb unes tanques molt altes i uns filferros d'aquests que tallaven de la frontera d'Albània a la de Grècia, i llavors he entrat a Grècia i ja està, tu. Bé, ara el problema és la situació de la SIM card. Malauradament no puc agafar una SIM card eSIM aquí a Grècia. Bueno, sí, una eSIM d'aquestes genèriques sí, però les companyies locals, que són les que jo m'interessen perquè tenen molts gigas i són més econòmiques, no la puc agafar si no és físicament a Ioannina, que és el primer poble gran que en trobaré, que serà d'aquí a... O sigui, demà. Per tant, m'he agafat una petita eSIM d'aquestes cares per 3 euros d'un sol giga, que bueno, em servirà per enviar whatsapps a la meva família o el que sigui fins demà. Són les 10 i poc, hem avançat una hora. Avui no tinc molt clar per on aniré, però bueno, seguim per la carretera de moment. Fa temps, diria que quan estava a Itàlia us vaig comentar que a cada país faria una etapa reina i faria un vídeo més llarg per l'etapa reina, no? Bé, això no està passant i crec que descartaré aquesta idea, perquè realment a la majoria de països jo no sé quan vindrà l'etapa reina, perquè jo vaig improvisant i hi ha dies que faig més, hi ha dies que faig menys, no ho sé. Sí que hi ha algunes etapes que tinc marcades al calendari com a etapes reines o etapes fortes, i l'etapa reina d'Europa ve d'aquí 3 dies, jo crec. He de creuar els Balcans, ja us ho vaig avisant des de fa setmanes, i bé, una de les meves preocupacions és la neu. No sé com està la situació de la neu cap on aniré, per on travessaré els Balcans, però m'hi vaig fixant aquests dies amb les muntanyes que hi ha lluny, a veure si estan molt nevades o no, i sí que ho estan. Sí que ho estan. Ara he vist una cap allà, que és cap on en teoria d'anar més o menys, i hi ha un munt de neu. A veure, no he d'anar per cims, d'acord? Però bueno, és un indicatiu. A veure com m'ho trobo, ja en parlarem. Un altre gos allà al contenidor, estava més o menys aquí, m'ha començat a bordar, he anat enrere i encara segueix bordant. Aquest no és un gos guardià ni pastor ni res, un gos que està aquí i ja està. Ara sí que no hi ha opció de donar cap volta, perquè aquí es baixa molt. Bueno, podria anar per allà, ficar-me entre els arbres, començar a esgarrapar-me per tot arreu. Opció 2, passar igualment i intentar espantar-lo fent el gest d'agafar una pedra i tal, però ostres, tu.
I si no? I si no funciona? Buah, no sé. És que no tinc cap altra manera d'intentar apropar-me amb aquest pal. A veure, què passa? Segueix nerviós, eh? A veure... Hòstia, tu, n'hi ha dos. Mira, s'apropa. Un encara, saps? Però dos s'apropen, eh? No. A veure si fent un gest amb el pal... Ui, sembla que s'allunya una mica amb el gest amb el pal. A poc, eh? Això em fa perdre una de temps. A veure, sembla que s'ha allunyat una mica amb el gest del pal. Tampoc ens confiem molt, eh? L'altre està tranquil, no sé si el veieu. Aquest de color blanc. Ai. Ara estic molt a prop, eh? Vull dir, ara em podrien venir tranquil·lament. Val? Estic passant. Bueno, sembla que el pal ha funcionat. Val? Doncs... Bueno, doncs el truco del pal ha funcionat. Però tu, escolta, és que si no puc anar ni per carretera, tranquil, o sigui, una cosa entenc que els camins, ok, però si no puc anar ni tranquil per carretera, ja no sé, tu. En fi, ok, superat. Ostres, un superavió, tu, anem a veure'l. Aquest acaba en punta, eh? Bueno, tu no sé res d'avions, però està guapo que tinguem un avió aquí. La bandera grega, a veure si la podria comprar. A veure si la puc comprar al poble que aniré d'aquí 2 dies, perquè com estaré gairebé un mes en aquest país, doncs mira, està bé. La bandera d'Albània, per cert, l'he guardat, com heu vist aquest matí. Bé, no busquem conflictes, no? Vale, ha funcionat el truco de fer veure que agafo una pedra. L'he gravat ara, però vaig agafar una, de fet, una altra, mireu. Bueno, de fet no cal ni agafar-la, eh? Si faig així, ara estic... Vale, s'han atxantat. Ostres, no, a més me'ls he trobat quan estava allà a sobre d'ells, eh? Vale. Bueno, aquests deuen ser, a més del cafè, deuen estar aquí a una cafeteria. No estan... Mira, primer dia en aquest país i ja tinc ganes de pirar-me. Ho dic així de clar, vull dir. Si ha de ser així cada dia 3 o 4 vegades, serà un rotllo, eh? A més, he estat investigant i resulta que aquí és superil·legal l'esprai de pebre i aquest tipus de coses de defensa. Ni la venen enlloc i si te'l veuen, si detecten que la portes sobre, et poden fotre una multa grossa. Bueno, intentaré fer-me un esprai casolà quan arribi allà una nina i bueno, no sé. Què més? Bueno, ara havia tret el mòbil realment per dir-vos les paraules que m'estic aprenent del grec, no? Mai he vingut a Grècia, i menys mal, mai he vingut a Grècia, primer cop, i, bueno, paraules importants, no? Hola és Yasu, algo així. Gràcies és Efaristó, o algo així també, Efaristó. I bon dia, Kalimera. És bastant més fàcil que l'albanès. Kalimera, Efaristó, Yasu. Tercer problema amb gossos del dia. No porto ni 3 hores en aquest país, eh? A veure, encara no he fet cap gest amb aquest. L'he vist de lluny, semblava una pedra. Dic, vaig a xiular per si cas. I no, és un gos, val. A veure, per començar passaré a l'altra banda de la carretera. Intentaré agafar un pal. Ara mateix no trobo cap pal, veus? A veure, aixeco el braç. Deixa d'apropar-se com a mínim. Vaig fer el gesto de la pedra. Funciona, ha funcionat. És el millor, eh? No pot ser, eh? Gesto de la pedra, a veure. Sí. A veure, un altre cop. A veure, 1, 2... Sí. Se'n va, però clar, és que això pot funcionar infinitament o què?
És que el torna a apropar, el tio. Un altre cop. Ara he fet com més força el gest. Un altre cop, a veure. Ja no s'espanta tant, Cada cop s'espanta menys. Li llenço la pedra o què? Mira, corre, perquè tinc el braç alçat. Canvia de carrera el tio, li és igual. Jo el que volia ensenyar-vos aquest llac tan maco que hi ha aquí. I no pot estar tranquil, tu. Al vídeo d'ahir vaig cometre una errada, que és que pensava que aquesta nit era el canvi d'hora i no, resulta que és la setmana que ve. Llàstima, perquè m'agradava la idea de dilluns ja passar a tenir un munt d'hores més de sol, però no. És la setmana que ve. Molt bé, actualització, les 3 de la tarda, he arribat al poble de Calpaqui després de 25 quilòmetres seguits, 5 hores, sense parar. Ve de gust parar una mica, a veure si trobo algun forn o bar o el que sigui per poder sentar, parar una estona i després seguir. Primer supermercat grec, així sí. Tenien varietat de productes, és el primer que he anat, Tenien bastanta cosa, tenien, a part de menjar fresc, tenien menjar preparat, cosa que interessant, de tant en quant, i hi ha un preu normal, les coses cares i les coses barates, en comptes de tot car. Què més? Tenien gas. Què passa? Clar, hi ha diferents tipus de cartutxos, tal. He estat a punt de comprar el que no tocava, perquè he estat a punt de comprar un de camping gas que semblava que era de rosca. De fet, una de les dones, que no tenia ni idea, m'ha dit que sí que era de rosca. He mirat, gràcies a la IA, li he preguntat si era de rosca i no era de rosca, era de... no de punxar, però de clic de camping gas. N'hi havia un que sí que era de rosca, segons el que he pogut veure, perquè clar, tenen com un d'això, no? Tenen com un tap. Sí que era de rosca, però era de mig quilo, 500 grams. 500 grams més el que pesa la bombona, no? I no. Mira, com demà arribo a Yonana, o com es digui, que és una ciutat més gran, a veure si puc trobar una alternativa una mica més petita i per un dia que estigui sense el gas no passa res. Val, ara toca comprar pa. Pa comprat. Quin gust poder pagar amb targeta als jocs, no? No ve de preocupar-se de, ostres, tinc molts diners, no, d'anar a treure, el límit de la Revolut, no sé què, bueno. Seguim la ruta. La dona no tenia per tallar el pa la màquina i ho ha fet manualment, però bueno, prou bé. Mira, aquí hi ha un gos. M'està mirant atentament, però no borda, de moment. Bé, Albània, resum d'Albània. Aquests quilòmetres d'aquí són els que han passat, els que em porten als resums. I, mira, aquí hi ha un gos. Bueno. Ui, passa la carretera, perdoneu. Aquí tenim el resum una mica dels quilòmetres i de les nits en tenda de campanya, bla, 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 bla. Segons internet, l'aigua de Grècia és segura de beure, no com Albània, que és més dubtosa. Anem a comprovar l'estat de les fonts. Funciona. Doncs res, tu, l'agafo sense filtrar. Per si no en teníem prou amb els gossos, també hi ha senglars, tu. He tornat a tenir un altre ensurt amb gossos. Aquest ja no l'he gravat perquè és que ja és repetitiu. Aquest sí que guardaven un ramat que estava dintre d'un tancat i els he vist a 200 metres i han començat a bordar. No s'han apropat gaire, llavors he donat una volta per un camí, però igualment m'han vist. No s'han apropat de miracle. Però bueno, en fi.
una més. A veure, ara estic caminant per una vall molt maca. A una banda tenim aquests prats, a la dreta la carretera i a la dreta la muntanya i un petit tram de petit prat. Són les 17, gairebé 18. Clar, de normal seria l'hora d'anar a dormir, no? Bueno, l'hora d'acampar. Però, com hem fet el canvi d'hora, encara tenim una hora més. No apuraré al màxim avui. Potser fins a 20 o fins a i mitja faig. També em queden uns 20 i pico quilòmetres fins a Ionanina, per tant, si camino tot avui, demà ja no em quedarà res, saps? Bé, darrere meu la senyal de Port Senglar i sí que veig alguna marca de que està remogut per Port Senglar, com aquí. D'acord? Les 6 i poc està bé, hora de parar. I aquí un prat molt gran. Hi ha uns arbres allà i el que veig aquí és una espècie de tancat. Anem a fer una ullada perquè podria ser interessant si estigués fora de la vista de la carretera poder entrar dintre aquest tancat si no hi ha res estrany a dintre, tal. És aquest d'aquí, veig que està una mica rebentat per aquí. Ja em va bé, així no he de saltar. Entenc que aquí deurien guardar algú de bestiar o alguna cosa ara mateix. Diria que no hi ha cap senyal de vida. I aquí seria l'altre extrem del tancat. No sé jo, si algun animal es volgués colar, aquí té una escletxa. Vull dir que tampoc estem molt protegits. Doncs no, el tancat no, però aquí estem a la vista protegida de la carretera i a l'altra banda ja no es veu, però hi ha una espècie de fàbrica que, igualment demà és diumenge, no estarà oberta, però també ens tapa la vista. És zona d'activitat de porcs senglars, però on no? On no? Serà qüestió de fer el de sempre, que és deixar el menjar fora de la tenda, etc. Vaig a plantar. Resum. Avui podem fer el resum amb una mica de llum per variar. Una mica d'herba alta, com podeu veure. Això, i tenint en compte que hi ha porcs senglars, podria voler dir que hi ha paparres, que és un petit insecte que transmet malalties bastant xungues com l'malaltia de Lyme. Serà qüestió d'anar en compte. Bàsicament, tot el meu material, per no dir tot, el vaig tractar abans de sortir amb un insecticida bastant fort, però clar, ha passat molt de temps, potser ja s'ha anat, no? En qualsevol cas, demà ja com miraré les cames que no tingui cap paparra. Porto unes pinces especials per treure-me-les. Vaig ben preparat. D'acord, resum, 38,89, crec. 39 quilòmetres, posa-li. I de desnivell, anar fent, no sé si 700 o una cosa així, no ho sé. Mira, realment no ha sigut gaire bon dia, però mira, paisatges bons. Ha fet una estona de sol, una estona de no sol, temperatura bona, els grecs simpàtics, el supermercat molt bé, també m'he menjat una espècie de pasta fullada, així que està bona. O sigui, en realitat, tot bé, la carretera està bé per caminar, l'únic inconvenient, els gossos, i realment han embrutat el dia i no ha sigut un bon dia, per culpa d'això. Mira, em preocupa dels gossos, no només els gossos en si, o sigui, no només els possibles atacs o el que sigui, sinó el fet que em condicionin durant els propers mesos, perquè això, Grècia, Turquia, Geòrgia, aquests 3 països com a mínim tenen gossos. Crec que potser Grècia una mica més, no ho sé, ja veurem. Clar, és el fet de tenir aquest espai mental ocupat durant tanta estona del dia. Just quan passa l'incident, just una estona després, que estic pensant, i a cada revolt o cada contenidor o el que sigui, haver d'estar mirant si hi ha un gos o no, tal. Només porto un dia i ja estic cansadíssim. No ho sé, tu, no ho sé. A veure, no tinc un altre, però no m'ho esperava, realment, no m'ho esperava tan heavy. Bé, cafès, 2 refrescos cap. Persones amb les que he parlat, podríem dir que ningú. Algunes petites converses he tingut amb la gent dels comerços, però
però ja està. I de diners que m'he gastat, uns 4 euros a l'esmorzar, 3,50 de la SIM d'1 giga que m'ha de durar fins demà, 5 euros al supermercat i 4 euros al forn, fleca, etc. Diria que ja està. Molt bé, doncs demà més, a veure què tal. Bona nit.